La penya ciclista El Castell ha organitzat un any més el trofeu Vila d'Alginet de ciclocross. Un trofeu que va ja per la seva 9ª edició y que ha estat de nou tot un èxit de participació. Para la Federación de Ciclismo de la Comunidad Valenciana, la verdad que es un lujo todos los años contar con la población de Alginet y con su club, el Castell de Alginet, para la organización de esta prueba. Es un club ya con mucha tradición y mucha experiencia en la organización de esta carrera y la verdad que sale genial y bueno, los participantes es un circuito que les gusta mucho y la prueba es la amplia participación que tenemos hoy aquí. Com a regidor d'Esport i l'Ajuntament d'Alginet estem molt orgullosos perquè enguany estem veient una afluència de gent molt gran. Això vol dir que les coses s'estan fent molt bé. Des d'ací felicitar al Club del Castell Ciclisme perquè l'organització és perfecta. Felicitar a la Federació Valenciana de Ciclisme i al seu president, que avui està així present, i donar-los l'enhorabona de que avui el dia estigui tot redonet. Bé, l'acceptació sempre és molt bona, perquè la federació s'encarrega de que hi hagi una afluència de ciclistes, que cada vegada també hi ha més afició. I enguany ha sigut més difícil muntar el circuit perquè el terreno estava sequet i ha sigut costós clavar les estaques, però veureu que n'hi ha molta pols darrere de mi perquè quan passen tots és una polseguera, però està bé, és un poc més perillós, però la gent s'acopla, el risc està en la competició. Un trofeu molt esperat per corredors i aficionats a aquest esport. Des de gran club ciclista El Castell d'Alginet.